El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha afirmat aquest matí que tot fa indicar que es mantindrà el tancament perimetral de la Comunitat Valenciana una setmana més, ja que a dia d'avui no hi ha xifres positives per a canviar aquesta situació. Per tant, es mantindrà fins almenys el 20 de novembre. Segons les xifres a data d'ahir, ofertes per la Conselleria de Sanitat, s'han registrat 2.341 positius en el territori valencià, la xifra més alta des de març, i han mort 39 persones, una xifra rècord en aquesta segona onada. El tancament perimetral en la comunitat va entrar en vigor el divendres 30 d'octubre a les 12 hores del migdia.